Molt bé, molt bé. Ojo ara a la sortida. No és xungo la sortida, aquesta. Sí, tu t'has allà. No és xungo la sortida. La bateria, amb llistes de fulla. Marc, algun dia em lesionaràs de veritat a mi anant a buscar-me. Aquí no ho veus. Ah! Pis! Un vas, un vas! Agafa el Vilco, és per círculs! Molt bé, Cristina! Quina... Molt bé, molt bé! Molt bé. Ole, vinga! Jo no torno a pujar, eh? Cristina sí que ho faria, perquè... No, pues ja, aquí t'has de tirar, Però vosaltres pugeu dret. Ojo al sabre! Mira, allà mateix que jo. Amb el seient. He agafat aquesta puta manera. Vaig parar d'aquí pel llibolet. Més endavant, perquè clar... Bueno, però ho has d'estirar i aguantar fort i vinga. Però com vaig anar? No saltaris. Hosti. Jo vaig sortint. Os que ja és així. Però tu jo crec que... Què t'ha passat? No, jo em foto aquí. Jo vaig anar aquí, Tenia el cul aquí, Fot al revés. Aquí no vaig ser així que saltes, No, aquí se fot el cul, aquí, Estat aquí darrere. Això aquí. Va, ja ho acabo de fer així. Jo he menjat al pis. Alerta, Joan, que em baixi un. Tu no li he fotut una doblada al canvi, jo? Aquesta és l'ultiminada de Ara ja tothom no em parla, no? Aquesta és l'ultiminada de les mines. L'altre dia feia més implicada. Ui! Estàs bé? Sí. Per 5 o 10. Passant massa de pressa. Sí. Però ja anaves bé, Al eh? final... Sí que anava bé, sí. Ja està de puta mare el Hòstia, corrent doncs ara. l'any que ve hem de vindre, Home, tot perquè és nou. Déu-n'hi-do la baixadeta, guapa, no? Hòstia, doncs l'any que ve... Aquesta és per fer-la. Et pots venir aquí i si fa falta porta la bocata i si Vinga, tu surti, anar fent. anar fent tram. Això, la platja, tu. camí, Anar fent sèries. Sí, hòstia. Un tram i la part de la platja. Vale, sí. Molt bé. Molt bé, Vicenç. Qui queda? El Miquel? I l'Antònia. Però baixarà el sot, Va ben sentat. Tira enrere del punt. Ai. La teoria ja es podrà controlar. Ja! L'Antònia. Hòstia, que guapa. Avui es veu més. baixadores. Sí, Antònia sí baixa. Vinga, Antònia, el cul darrere. Conta l'Antònia. Tireu més cap allà, és que no deixes... No ficaria tant... Però estàs mal menor. El roc aquell. El que té mèrit és intentar-ho. Ja, aquí tothom cau, a aquest roc. Has baixat, Francino? No, No, tu no has baixat. no, jo no. Aquí se m'ha enganxat el canvi amb una branca. Amb una branca, ja està. Antònia dura, per això. Sí. Però és que s'ha fotat a la roda al davant allà.